any a tothom. Veig que són poca gent, però ho farem per poca gent i ens sap greu una mica pel ponent, el conferenciant que tenim avui, no? Dir-vos que Narcís és Narcís Soler és una persona molt completa, és catedràtic de l'UdG de Prehistòria, no? I és una persona que ha tingut capacitat per estudiar diverses coses. Jo li recordo des de la ceràmica de quart a diferents elements, a diferents coses, i tot ho fa força bé. Però jo crec que hi ha un element que el distingeix, que és la persona que va introduir els estudis especialitzats de prehistòria de paleolític, a partir del jaciment de l'Arbreda, que és el principal jaciment que excaven, excavat d'altres, però l'Arbreda és el jaciment senyer. Qui coneixi una mica el jaciment de l'Arbreda sap que és el jaciment escola que hi ha hagut a Catalunya, i en Narcís és la persona que en aquells moments en contacte amb Lumley, Henri de Lumley, un dels millors prehistoriadors o paleolitistes francès, cap allà als anys 70 comencen a articular diferents especialistes per treballar la prehistòria i donar-li un ventall de coneixement molt més ampli. Què volem dir això? Doncs són el primer jaciment on comencen a haver-hi estudis de pol·len, és el primer jaciment on comencen a haver-hi estudis de carbons, és el primer jaciment on comença a haver-hi estudis de microfauna, és el primer jaciment on comencen a haver-hi estudis de mol·luscs, que és el primer jaciment on es comença a haver-hi especialització en indústria d'os, és el primer jaciment on comença a estudiar-se també ictiofauna. Per tant, la introducció en els anys 70, tal que ara ja ens sembla molt normal, té un referent i té un inici que és l'Arbreda, i el director de l'Arbreda és en Narcís Soler i ho ha estat en Narcís Soler. Ara juntament amb en Quim Soler, no? Vull dir, però en principi aquest referent jo crec que això sí que és un deute que tota la prehistòria catalana, el paleolític català, li té amb ell, perquè és l'introductor d'aquesta manera de fer, aquesta manera de treballar. També a nivell de metodologia, dels primers llocs que es comença a excavar en sistema a la plaça, tridimensionant totes les restes i excavant per talles i quadres, també és l'Arbreda. Després hi haurà, això també es anirà generalitzant i es anirà fent en altres jaciments, no? I per tant, la seva contribució, diguem, al progrés de l'arqueologia de la prehistòria catalana és molt important. Pràcticament, si podem parlar d'altres parts de la prehistòria, com en Pericot, etc., després, diguem, la persona o el pare que introdueix la prehistòria moderna, la prehistòria actual, un d'ells segurament, i el primer és en Narcís Soler. Per tant, per això per mi és important que sigui aquí. A banda d'això, vull dir que ha tingut un projecte, aquí l'hem portat no per aquesta actuació, no? Sinó perquè és, ha tot un projecte a l'Àfrica, i estem en el cicle sobre projectes de l'Àfrica, que és aquest d'art prehistòric, concretament a rupestre i arqueologia del Sàhara Occidental, que també és un projecte bastant interessant que ell us explicarà, entre altres coses, perquè combina diferents elements com la rupestre, les indústries lítiques, etc., i ho correlaciona tot. Per tant, també serà una aportació interessant, i veurem aquesta capacitat que han tingut els equips científics catalans d'actuar en missions fora de Catalunya i una mica arreu d'Europa. Per tant, pràcticament a l'Àfrica sou 4 o 5 missions. Hi ha la d'Oxirrin, que ja hem vist, la que vam veure de la vall de l'Omo i el Dubai. Després hi ha aquesta del Sàhara, i hi ha el Tiburos, que elaborem el proper dia. Per tant, aquestes són les missions catalanes a l'Àfrica. Per tant, Narcís és el protagonista d'una d'aquestes missions. I després, si em permeteu també un altre element personal,
Ah, interessant, per això també em sabia greu que no hi hagués vingut més gent. Narcís Soler és el director de la meva tesi doctoral, per tant, també és un tema que a mi personalment m'arriba i cosa que li agraeixo que acceptés dirigir la meva tesi. Jo ja sense gaires més preàmbuls, si et sembla, Narcís, et donaria la paraula i comences a exposar el tema de la rupestre arqueologia del Sàhara Occidental. Se sentirà bé. Moltes gràcies per aquesta presentació totalment excessiva, eh? No n'hi ha per tant ni molt menys. Bé, jo avui sóc aquí per parlar-vos d'art rupestre i arqueologia al Sàhara Occidental. El Sàhara Occidental, el Sàhara Occidental, és aquest territori d'aquí, he escanejat un mapa de quan jo era una criatura, de l'editorial Vicens Vives, on es veu en aquella època com Àfrica o tot era anglesa, de color verd, o tot era francesa, de color vermell, part portuguesa, el Congo belga, que era del rei dels belgues, i Espanya, ja sabeu que tenia un protectorat al nord, un petit espai aquí a Ifni, el Sàhara Occidental i un trosset aquí a Guinea. Per això, per situar una mica on és el Sàhara Occidental. Estava format aquest país el riu Drà. No se sent bé? No faig sabut, ja està. No, pot Al sud del riu Drà, que era la frontera, que és la frontera entre Algèria i el Marroc, també era la frontera entre el Sàhara Occidental i el Marroc. Però aquesta part del nord, que Espanya ho va cedir l'any 56 al Marroc, molt aviat, no era una colònia, era un protectorat com el nord. I el Sàhara Occidental, en realitat, eren dos espais, diguéssim, el Sequiel Amra, aquí dalt, i l'altra part que se'n deia el Río de Oro. Jo recordo perfectament quan l'any 56 devia ser, jo tenia una criatura que tenia 10 anys, el mestre del poble ens va dir que Espanya tenia més províncies i que s'acabava de declarar el Sàhara Occidental com províncies espanyoles i amb el mateix dret doncs, que podien ser Girona o Tarragona. Una d'aquelles coses que em va quedar i em recordo perfectament. És un país, encara que sembli tan a la vora d'Europa, dels que ha tardat més a ser colonitzat. Jo aquí he apuntat algunes dades perquè ens adonem d'això. Durant segles, el Sàhara Occidental va ser considerat, la costa del Sàhara, que era l'única cosa que coneixia la gent, era una costa perillosa, inhòspita i habitada per salvatges, on no es podia acostar els vaixells perquè tota ella és acantilada, on els naufragis eren molt i molt perillosos. Aquell famós quadre d'aquell pavorós naufragi que es diu La Medusa, de Delacroix, va passant aquí en el Sàhara Occidental. A vegades, algun mariner d'algun naufragi es salvava, era agafat pels habitants del Sàhara, era passejat, era esclavitzat, passejat amunt i avall, fins que en les seves anades i vingudes el portaven cap al nord, on se'l venien en el representant del soldà del Marroc, que l'adquiria per després negociar amb ell amb els països d'origen. I per això sabem algunes coses en el segle XVII i en el segle XVIII de la vida en aquestes regions, la gent que havia patit aquest calvari. En el segle XIX, hi va haver un personatge famós que es deia Ma El Ainin, que es va oposar a la colonització francesa i va ser la persona que pràcticament va construir el primer edifici que hi ha. El Sàhara no té edificis, no tenia edificis construïts abans de l'arribada dels espanyols. Únicament un anglès, l'any 1878, havia creat una factoria intentant que Anglaterra posés un peu en les riques per poder pescar i tenir drets en la pesca del Sàhara. Aquest Ma El Ainin va construir una mesquita en una ciutat que després serà una ciutat que es diu Asmara. L'any 1884-1885 la Conferència de Berlín va reconèixer a Espanya aquests països, aquests territoris dels quals us he parlat. I els espanyols van fer una sèrie d'expedicions de reconeixement
De l'any 1886 hi ha un aventurer que es deixa caure en el Sàhara i fa veure que naufraga i també ens explica una mica la vida d'aquesta gent, però Espanya en realitat no ocupava aquest territori, únicament el va fer servir per internar-hi anarquistes catalans. Sabem que l'any 1902 Norbert Font i Seguer, aquest famós geòleg que treballava gràcies a la Transmediterrània, va fer un viatge aquí al Sàhara, però no va passar de Villa Cisneros, però ens ha deixat un relat molt interessant. Perquè veieu el que era difícil entrar en aquest país? Es mare no hi havia estat mai cap europeu fins que a l'any 1913 un comandant francès hi va entrar amb les seves tropes en una operació de represàlia contra una matança que havien fet els saharauis sobre soldats francesos, i hi va estar-hi dos dies. El 1930 no hi va estar ningú més fins al 1930, que un viatger francès, Michel Bichange, hi va passar 3 hores i després va morir al cap de pocs dies. O sigui, mai ningú havia estat en aquesta ciutat, o sigui, perquè veieu que és un país recòndit. Després, més endavant, va ser Alexandre Leroux qui va començar a ocupar el país, i va ser en realitat en època ja franquista, als anys 40, quan l'ocupació es va fer real i s'hi van enviar expedicions científiques, entre elles arqueològiques, molt especialment la de Martín Almagro, que era el director d'aquest museu en aquella època, que va anar al Sàhara amb un equip, va investigar l'arqueologia, va publicar un llibre prou interessant i va portar unes lloses gravades que encara estan en aquest museu i que estan exposades ara. Només d'entrar en el museu ja hi ha una vitrina on estan exposades. Poc després d'aquest reconeixement, aquestes expedicions, algunes van donar fruit. Per exemple, les geològiques van comportar que l'any 60 es descobrís la riquesa en fosfats que té el Sàhara Occidental. Ho va fer un geòleg que es deia Ali Medina. L'any 56 va ser quan Espanya ja es va veure obligada a reconèixer la independència del Marroc, va haver de cedir el protectorat, va haver de cedir Sidi Ifni i també la part nord del Sàhara Occidental, el sud del Drà. En realitat, però, totes aquestes expedicions, aquesta ocupació del territori, es havia limitat a la costa, perquè a l'interior encara les tribus resistien la colonització. Els francesos estaven tips i cuits que els ataquessin des del Sàhara espanyol, que aquestes bandes armades entressin en el Sàhara i que els francesos no gosaven o no podien entrar en territori espanyol, hi ha hagut un conflicte diplomàtic, a perseguir-les. I això va comportar que l'any 58 es fes una operació conjunta que finalment va aconseguir sotmetre les tribus, sobretot els Jerguivat, que fins aquell moment es resistien. O sigui, fins l'any 1958, en realitat, el territori no va estar sotmès. Bé, després la història tots la sabeu. L'any 1975, amb el Tractat de Madrid, la Marxa Verde, Espanya va abandonar el Sàhara. Aquí el teniu, el país, tal com era. Aquesta era la província de Sekia Lamra, perquè hi ha un riu que drena tota aquesta regió, que és el Sekia Lamra, i el sud era la zona que en deien Río de Oro. Aquí hi havia la capital, El Aaiún, del Sekia Lamra, i aquí Villa Cisneros, avui Dajla, que és la capital del Río de Oro. Aquí hi ha una ciutat que ara és molt important perquè hi ha els campaments de refugiats, que és Tindouf, una ciutat algeriana fundada el 1840 com un centre de tràfic d'esclaus. El Marroc ha ocupat el Sàhara Occidental, tot, perquè primer Mauritània havia d'ocupar el sud, però ara el Marroc ha construït un mur defensiu que aïlla tota la part útil del Sàhara, que és la costa i els fosfats, de la part que controla el Frente Polisario, que el Frente Polisario anomena els territoris alliberats. Nosaltres hem investigat la part d'aquesta del Frente Polisario on accedim des de Tindouf, on hi ha els campaments de refugiats. Bé, la gent d'aquest país són probablement d'origen bereber,
però és veritat que estan islamitzats totalment i també arabitzats, perquè no es parlen llengües berbers, només es parla un dialecte molt antic de l'àrab que es diu Hassania, com la gent de Mauritània, part de la gent d'Algèria i part de la gent de Mali, que en realitat haurien de formar ells una nació dels saharauis. Però les fronteres colonials han repartit tot això. És una societat repartida en tribus que estan jerarquitzades. Hi ha unes tribus que són guerreres o religioses, que són les que manen, diguéssim, i hi ha tota una sèrie de tribus subordinades. I això es justifica amb el seu origen. Les tribus que són les que manen se suposa que tenen un origen àrab, que han vingut del Iemen, mentre que les tribus subordinades tenen origen més foscos, o són descendents de jueus, o qualsevol història que justifiqui aquest estat de coses. Fins ara, avui dia ja amb la guerra i tot això, doncs ja, i això ha passat a un segon pla. Però encara quan aquesta gent eren espanyols, jo he vist els carnets d'identitat, a tots els carnets d'identitat hi figurava, a més dels noms, la tribu a la qual pertanyia. Per exemple, els músics són admirats, però són d'una classe social baixa. Els pescadors no hi pinten res, són poder... I hi havia molta esclavitud. Els negres eren esclaus comprats o agafats al sud, i per això encara avui dia hi ha molt de mestissatge. Són tots musulmans, però amb moltes tradicions específiques del nord d'Àfrica, el creure en sants, els morabits, o molta superstició, que deu venir ja d'un passat preislam. Són nòmades, bàsicament, eren nòmades. Aquí teniu la jaima, una jaima moderna, esclar, o un fric, que és una colla de jaimes, els camells, les marques que porten en els camells. L'agricultura només era possible en el nord, i on es plantava sobretot ordi, que era el principal aliment dels saharauis, que el menjaven en forma de sèmola, com a canàries, el que prenen el gofio, doncs era exactament el mateix. En canvi, la carn era un viscàs. Aquí teniu una arada, que servia per remoure les terres argiloses que retenien l'aigua, on sembraven l'ordi, i després ells anaven per les seves a pasturar, i quan l'ordi doncs, ja era al punt de segar-lo, tornaven a recollir-lo. La cacera era molt abundant. Quan llegeixes els relats de les expedicions militars que feien els espanyols, que anaven amunt i avall, de càrrec no se n'emportaven mai, perquè tenien la seguretat de que matarien alguna gazela i que se'n podrien alimentar. Avui dia tot això ha desaparegut totalment. Les armes de foc i sobretot els tots terrenys han acabat amb tot. No veus cap animal comestible enlloc, més enllà d'alguna guilla o algun llangardaix. I afortunadament el professor Valverde, que és el que va fundar el parc de Doñana, també va crear un parc de fauna sahariana a l'Alcassaba d'Almeria. I Espanya té una reserva important d'animals que si mai se'ls pot tornar al Sàhara amb la seguretat de que no els mataran i no se'ls menjaran, doncs Espanya podria portar animals per tornar a poblar tota aquesta zona. Només hi ha alguna llebre, d'aquesta tinc l'anècdota, que la varen matar amb un Kalashnikov i que després ens la varen fer per sopar. Com que no s'hi ve, a la nit no hi ha llum, el cuiner va confondre el pot de la conserva de tomata amb el de la marmelada i ens la va fer amb marmelada. Els saharauis són gent que coneixen perfectament, és una cosa que em deixa atònit, les plantes del seu país. Tothom sap el nom de les plantes, per què serveixen, per què curen i si són comestibles o no. Aquí n'he pintat alguna. Això són tòfones. Quan plou, dues vegades seguides, hi ha unes herbes, a sota les herbes s'hi fan unes tòfones grosses com patates o més. Molt i molt flairoses i molt bones, que ràpidament són exportades per avió cap al Alger i no sé cap a on. Però és curiós. Bé, sempre ha sigut un lloc, els saharauis són comerciants, a més de ser pastors i algun pagès eren comerciants, que cap al nord portaven esclaus
y productos tropicales, y cap al sud, sal y caballos. Y también comerciaban en té, las cosas, el té, que es, avui dia no se entén la vida saharaui sense el té, pero ha de ser una cosa recent, no? Del segle XIX. Y el sucre, y avui dia continúan traficant, ara amb tabac, de Mauritania, on es paguen impostos, y l'entren a Algèria, y l'entren al Marroc, en combustible d'Algèria que va molt tirat de preu, i en canvi el Marroc va molt car, continuen fent això, i també m'imagino droga i tot el que faci falta, és clar. El país era ric en ferro, però el ferro se'l van quedar els francesos, per això la frontera est fa una curva estranya, perquè no toquessin a Espanya les mines de ferro, els fosfats, la sal, la pesca, són riqueses d'aquest país. Naturalment, el més important, la pesca. He dit que els artesans eren els marrajeros, que els hi diuen, era una classe menys preada, però evidentment totalment necessària per la marxa del país. I els músics són admirats, tothom els respecta, però és una classe inferior, són menys tinguts. I una cosa que m'hi crida l'atenció és l'enorme prestigi que tenen els poetes. Tothom coneix el nom dels poetes, tothom llegeix poesia i tothom sap de memòria poesies. Una cosa que trobo estranyíssim, no? Però és així. Bé, nosaltres vam començar la col·laboració amb el Frente Polisario creant el Museu Nacional del Pueblo Saharaui, del Poble Saharaui, en aquest edifici. Vam fer uns plafons, vam replegar material arqueològic i etnològic, vam fer un llibre. El museu es va ensorrar una vegada quasi bé d'uns aiguats, el vam refer, l'última vegada que vam anar ja no el vam conèixer perquè els algerians, que tenen molts de diners, van aterrant aquí i han refet ells el museu a la seva manera, imitant els nostres plafons o copiant-los en part, però ho han millorat. En fi, bueno, és un museu que va seguint la seva vida. I pel que fa al patrimoni arqueològic, que per això sóc aquí, en el Sàhara és molt i molt ric. Tant des del punt de vista de poblats, de neolítics o vés a saber de quina època, que són molt abundants i no han estat mai investigats, que a vegades passes per les dunes, en aquell moment el vent està remoguent una duna i et pots trobar tot ple de molins de mà, de ceràmiques pràcticament senceres, que hi ha un poblat neolític que faria molt de goig excavar si no fos per les dificultats que això comporta i pel temps que necessites, fins moltes zones amb gravats, en parlarem amb més detall, gravats, pintures, i moltes vegades el terra, tot el terra està ple d'objectes arqueològics, tant d'èpoques més aviat recents, de l'epipaleolític o del polític superior, com del polític inferior. A capítol a part mereixen els monuments megalítics, sé com li voleu dir, preislàmics, que són molt abundants. En el país es considera que aquestes tombes són sepultures d'antics habitants del país abans no fossin islamitzats. Per tant, ells ens encoratgen que nosaltres n'excavem, perquè tots estan segurs que aquí hi ha olles d'or i que hi ha de tot, no? Però en realitat són sepultures normals i corrents. Això sí, n'hi ha que tenen molta gràcia, amb el seu corredor, la seva porta, que a dintre hi havia hagut una càmera generalment coberta amb fusta, que ha catxat, que s'ha enfonsat, i per això sempre els veiem enfonsats de dalt. Bé, aquí en teniu un exemple, n'hi ha això centenars per tot arreu, perquè al Sàhara, clar, quan els nòmades, quan passaven, es moria algú, l'avi o una criatura, esclar, no el podien pas traginar, l'enterraven en un d'aquests túmuls i procuraven, si allà a la vista n'hi havia ja un altre, doncs el anaven a fer al costat. Per això moltes vegades aquests túmuls preislàmics n'hi ha tres o quatre de costat. Després en veurem algun exemple de diferents èpoques. Em recorda ara això que Jean Clot, aquest famosíssim estudiós de l'art rupestre, una vegada, em sembla que era el Txad, es va morir la seva dona, una senyora que jo coneixia, que havia tractat a Girona, i la van enterrar allà mateix així. Perquè, què has de fer? Bé, vàrem fer un llibre sobre el museu,
Hi ha una tesi sobre les pintures de la part nord. Hem fet també una guia d'aquestes pintures, i varis vídeos, i continuem dintre les nostres capacitats, hi ha un equip de professors que en el camp de l'arqueologia i de l'antropologia continuem fent el que podem. Ara estem fent un altre museu en un dels campaments de refugiats, en el campament d'Auxerre. Per què ens n'adonem de la riquesa? Posa'ls-hi un exemple, no ho compliquis gaire. Aquest és el nostre amic belga, que ens ha acompanyat en alguna expedició. Avui dia és un senyor gran i respectat. Aquest senyor, com que va veure que a nosaltres ens agradaven aquestes coses, li va agafar el cuc i ara es dedica a collir tot el que troba pel desert. I tu vas a casa seva i et fa un gran desplegament de tot el que troba i veus, obre un sac i surten milers de puntes de fletxa de tot tipus, les escampa allà a terra, tu ja dius, bueno, això què és? Quin cafarnaún de tot, i reconeixes els bifacials del paleolític inferior, les famoses peces en peduncle típiques de l'Aterià, que més o menys es correspon amb el paleolític mitjà nostre i també potser part del superior, hi ha qui diu que pot arribar fins als 20.000 anys, ben característic, això és una cosa típica del nord d'Àfrica, però que arriba fins aquí, i no diguem ja les puntes de fletxa de l'epipaleolític, del paleolític superior, que pots anar mirant, les aixes, destrals, és immensament ric. No? Això és un fòssil que perforat que es fa servir de dena. Ara, vés a saber si realment havien servit mai o no. I una mica de tot, perquè aquí hi ha de totes èpoques, hi ha coses de vidre, de pasta, que vés a saber allà on venen. I també la part etnològica, això són els pals que serveixen per muntar una cadira, per muntar el camell per a les dones. Hi ha aquest tipus de decoració ben característica. Bé, en aquest mapa hi ha les àrees més riques en art rupestre del Sàhara. En aquesta part, que és la que més ens interessa, hi ha una zona de gravats molt rica al sud de l'Urà, que baixa cap a l'Atles, sobretot al sud de l'Atles, i que penetra en el Sàhara Occidental. En fi, jo ara passo una cosa molt elemental, no? En el Sàhara en general es reconeixen unes fases que, simplificant al màxim, es parla d'una fase bubalina en què es representa fauna arcaica, sobretot un animal, el Búbalus anticus, que se li deia que és una mena de búfal, avui dia extingit, amb unes banyes molt grans que li tapen el front, per això sembla més aviat un búfal que res més, com aquest d'aquí, que se suposa que és la cosa més antiga entre l'art del Sàhara. Més endavant hi ha una fase que es diu bovidiana, en què es veuen pastors amb els seus bous, que es veu que se'ls aprecien molt, i que a vegades es veuen les cases, amb els objectes a dintre la casa, la parella que està fora, aquí com unes noies amb unes actituds així, passant-s'ho bé. O sigui, és una societat que aquestes pintures reflexen una societat de la qual no en sabem res, l'única informació que tenim són aquestes pintures, però que fan pensar molt en aquestes societats pastorils que hi ha avui dia més al sud del Sàhara, tota aquesta gent que són pastors de bous i que viuen sobretot de la sang o de la llet d'aquests animals. Això també es troba en el Sàhara. Hi ha una fase anomenada cavallina, més moderna, en què fan la seva aparició els cavalls, que moltes vegades se'ls representa estirant un carro molt senzill, i el galop. Per això tenen les cames en horitzontal, com si diguéssim molta pressa, corrent molt i molt. Això és una cosa que en el Sàhara Occidental també arriba, es troben gravats amb carros, que es va estudiar precisament Martí Almagro, una mica més tard, amb en Duran Ferrell,
una mica més tard dels anys 40, ja més endavant. I en aquesta època també es correspon amb uns homes i dones que tenen un aspecte així bitriangular i que tenen aquest cap que sembla un pal. I finalment hi ha una última fase, que és la més moderna, pràcticament la més moderna, que reconeix perquè fa l'aparició del camell. Vull dir, el camell, que és un animal que avui nosaltres entenem que és bàsic en el Sàhara, doncs abans no n'hi havia, va arribar molt tard. I per això només es troba en les pintures més recents. Aquí hi havia un maharista, un personatge camell, sobre el camell, aquí un altre, aquí combinat amb un cavall, aquí camells. Bé, això és una visió general. En el Sàhara Occidental nosaltres no trobem tota aquesta riquesa. Però bé, alguna cosa s'hi assembla, sobretot en el món dels gravats. Bé, una de les coses que més hem estudiat són les pintures que es troben en una regió que s'anomena el Zemmour, que és una regió que agafa, comprèn part del Sàhara Occidental i part de Mauritània. Aquests són els principals jaciments. En un d'ells, a Oued Kenta, varen fer-hi una excavació arqueològica. Ens varen animar a fer una excavació arqueològica en un abric que anomenem l'abric dels nius, perquè hi havia uns nius, que el sostre està pintat i que el terra estava tot ple d'indústria lítica, tot cobert d'indústria lítica. Aquí veieu aquestes terres que hi ha a molts llocs, i bueno, això què és, no? Que el vent s'emporta tota la sorra i només deixa les pedres i esclar, queda després tot empedrat de petites ascles o de rocs. I van fer una excavació, van fer els objectes, semblava que hi havia dos nivells, es va trobar també una fossa, es va trobar ceràmica, restes de fauna i molta indústria, nuclis, peces diferents. I vam obtenir una datació de 8.000 abans d'ara, amb la qual cosa, esclar, vam pensar que vam de trobar la ceràmica més vella del Sàhara. Dissortadament, una nova datació es va fer baixar dels núvols i va resultar que no sembla que sigui tan vella. I de fet ja tenim aquest llibre fet i ens estem pensant què hem de dir, no? Perquè s'ha de prendre, en fi, hem de prendre una decisió de què som partidaris sobre aquest curiós jaciment que vàrem excavar. També hi havia, com hi ha per tot arreu, denes de collar que estan fetes d'esclova d'ou d'estruç. Un altre lloc amb moltes pintures és el lloc d'Arqueis, que és una formació de gresos convertits ja en quarsita que té molts abrics. Aquí ja sabeu que l'Àfrica és un continent molt antic des del punt de vista geològic i aquí la plana, tota aquesta part plana, és una cosa precàmbrica, antiquíssima, però en les eres geològiques diverses vegades el mar va cobrir aquestes zones i va deixar un sediment. En l'època primària, durant el Devonià, va deixar aquestes sorres que s'han convertit en gresos, a baix, això més vermell, és el precàmbric, que està arrasat per tot arreu i és ben pla. Però aquí ha resistit el sediment Devonià, de l'era primària, també antiquíssim, que fa molts i molts abrics que estan pintats. Aquí s'hi poden distingir de més antic a més modern en diversos estils, perquè doncs, anar comparant les pintures dels diferents abrics es poden anar agrupant. Joaquim Soler, que va fer la seva tesi sobre el tema, va distingir entre l'anomenat estil dels balladors, que ell va situar cap al 3.800-3.200 abans d'ara, perquè bueno, són uns personatges que se'ls veu sovint ballant, amb un pal a la mà, amb una mena de boomerang o com un bastó tort, que solen portar una mena de faldellí, que el devien portar aquí a la cintura, i que
s'aixeca, eh? no és el sexe, perquè surt més amunt. I en algun cop aquests personatges se'ls veu amb alabardes. Si l'alabarda pensem que és una eina de l'edat del bronze, del tercer mil·lenni, això és clar, és un factor que ens pot ajudar a datar aquestes pintures. Després, estudiant les superposicions, hi ha un estil una mica més modern que va anomenar dels modelats, del 3200 al 2400 abans d'ara, com aquests dos personatges tan bonics d'aquí, o aquests altres d'aquí que devien portar uns barrets molt, molt grossos, dels quals la pintura blanca ha desaparegut. Aquí tenim una escena de caça, que hi ha un arquer amb el seu arc, i a davant un animal, un quadrúpede, que aquí les potes de davant les veiem curtes, perquè molt probablement estaven pintades de blanc i la pintura blanca es perd més que no pas la vermella. També aquestes girafes, que estan pintades en el sostre d'un dels abrics. Després hi ha un altre estil, d'unes figures totes elles plenes de pintura vermella, que va anomenar estil de les figures fosques, que bueno, hi ha aquestes sèries de gazeles en el sostre d'algun abric, com ho veuen aquí. Aquest és un abric que no és arqueis aquest, però bueno, és el mateix estil, sobretot hi ha una mena de dones amb un cul molt gros, moltes vegades en fila, personatges així en fila. Aquest és un abric que encara és inèdit del tot, molt, molt bonic i molt gran. O aquí una altra escena d'un arquer que està davant d'un elefant, com si volgués caçar aquest elefant. Com a cosa curiosa, moltes vegades es representa una gazela relativament gran, la gazela dama Mohor, que és un animal que avui dia viuria en el Sàhara, si no fos per aquests problemes que he dit, que els han exterminat, que els pintors s'entretenien a pintar tal com és en realitat, té una part blanca, aquí s'ha conservat parcialment, i una part vermella. Encara hi ha l'estil tracejat, que els animals estan perfilats, com per exemple aquests bous, tots ells diferents, amb les banyes diferents. I finalment, uns estils ja, l'estil ja geomètric, figures geomètriques, moltes vegades barrejades amb lletres tifinac, d'un alfabet antic, que encara avui dia es pot mig llegir. Hi ha abrics plens de mans, com ara aquest ventall de mans, d'un abric que anomenem de les 100 mans. Bé, i altres, i fora d'arqueis, coneixem ja altres jaciments, encara inèdit, com per exemple aquest, on podeu veure girafes, gazeles de mor, antílops o onòrics, estruços. I aquí un altre exemple d'aquests abrics, l'he passat abans, d'aquests que encara són inèdits. Bé, encara hi ha molta cosa per fer, perquè és clar, contínuament estan sortint nous abrics en aquestes zones de gresos que tenen molts abrics. Un altre lloc emblemàtic en el Sàhara és l'Ajuat, en el sur del Sàhara, que és completament pla, una regió que s'anomena el Tiris. De tant en tant surten unes muntanyes com uns blocs de pedra massissa, que tenen un origen geològic d'antigues surgències de magma, que després doncs, han resistit millor l'erosió que la resta, i que en el Sàhara és molt famós, és com aquí Montserrat, no? Quan parlen de l'Ajuat els hi cau la bava d'emoció, perquè és un lloc que s'aprecien molt i on hi ha moltes llegendes. Aquí teniu, hi ha una cova enorme que s'anomena la cova del diable, que aquí veieu una persona, aquí la cova, que el terra és tot pedra i està ple de molins de mà, centenars i de gravats al terra, i també la paret. Però la paret, com que quan hi toca la llum, els gravats són de molt mal veure. Hi ha, per exemple, aquests antropomorfes de mida natural.
que es clar, com que la paret és molt la roca fa un gra molt gros, els gravats no són gaire fins, són gravats més aviat grollers. Un any, amb un generador d'electricitat, vam anar-hi la nit, i la nit es pot veure com en la paret hi ha gravades gazeles. Aquí en teniu una, i aquí se'n veu una altra. I també a la nit es veuen uns personatges estranyíssims, com uns grans, amb tota una decoració geomètrica, que és molt interessant, perquè això fuig de tot el que hem vist. Altres jaciments, com el de Bloch Zeymat, es tracta de gravats piquetejats sobre una mena de marbres. Això, bé saber si és un escut o una màscara, que es repeteix en molts altres llocs. A mi aquesta escena m'agrada molt, aquí teniu un arquer molt content, amb el seu arc tensat, la seva fletxa i els seus peus, un toro, amb una fletxa clavada, que deu ser la víctima d'un caçador tan hàbil. Ho teniu aquí. És una escena ben bonica. I finalment, un dels llocs on més treballem ara és un lloc que anomenem Esloguilla. Esloguilla vol dir gos llebrer. Encara que aquí al Sequialamra hi ha un gran riu, el Sequialamra, que drena tot això cap a l'Ayun, que a l'Ayun sempre hi ha un oasi perquè sempre hi ha una mica d'aigua, perquè un lloc o altre plou d'aquest immens territori, aquí els rius no van cap a l'Atlàntic, sinó que van cap a una cubeta que hi ha al sud de Tinduf i a Mali, això és Mali, on les aigües moren. És en un d'aquests rius que va cap a l'est on hi ha un jaciment de gravats impressionant que anomenem Esloguilla. Aquí teniu... que naturalment no comprèn només això que coneixem nosaltres, sinó que comprèn gran part del nord del Sàhara, del Sequialamra, a molts llocs on hi ha unes lloses que són com de pissarra però que en realitat és quarsita de color negrós que són planes i permet que siguin gravats. Són gravats d'un estil que s'anomena tesina, perquè els primers que es van trobar va ser en un jaciment anomenat tesina a Algèria i que s'extenen a alguns llocs d'Algèria, però sobretot al sud del Marroc, l'Antialles, i que entren al Sàhara Occidental i segueixen aquest tipus de roca fins a l'Ayun i fins a Esmara i fins a l'Ayun. Aquí, quan tu mires el mapa, hi ha assenyalat un lloc que es diu Sidi Mulut. Tu penses, mira, això deu ser alguna cosa, deu ser un poble o vés a saber què. Sidi Mulut és només això. És la tomba d'un sant musulmà que es deia Sidi Mulut, que va ser feta al costat de sepultures preislàmiques ja existents, i aquí teniu la tomba de Sidi Mulut, i en l'última guerra contra el Marroc, la gent que va caure, van morir en aquesta zona, els màrtirs que diuen ells de la llibertat, doncs també estan enterrats aquí. Aquí és un amic nostre, aquí té enterrat un germà, i cada vegada que s'aturen aquí, doncs bé, li passa visita, esclar. I també hi ha moltes tombes de nadons i de gent que s'ha anat morint i que els han anat posant sota la protecció de Sidi Mulut. Això és un dels llocs d'Esloguilla, que aquest ja havia estat conegut abans i ja s'hi havia treballat. Però seguint el Lawish, que és aquest riu d'aquí, en aquesta cara d'aquí, a una certa distància del riu, hi ha 40 quilòmetres, seguint el riu, que sapiguem de moment, amb lloses gravades. Un jaciment extraordinari d'estil tesina. A mi m'emociona, no? A Sidi Mulut, per exemple, hi ha gent que deixa coses. En el Sàhara les coses es poden abandonar a qualsevol lloc. Si les deixes al costat d'una tomba, se suposa que ningú te les tocarà. Aquí, temps era temps, algú hi va deixar la seva arada. Una arada pobríssima, imagineu-vos un tros de fusta amb una llauna que feia de rella. Encara hi és.
En els combatents també els hi posen ofrenes, una bala, una granada. És, bueno, aquest món així, eh? Aquí teniu l'esboguilla de l'Obis, eh? Va, en els últims anys que hi anem, amb el GPS, tot això es pot assenyalar exactament on són els llocs, eh? Abans no era així. I és anar seguint el riu, que marxa cap a l'est, i en una banda hi ha totes aquestes lloses gravades. Això és l'aspecte que té l'Esboguilla, és un desert inhòspit, fa sempre vent, no hi ha gaires refugis, els nòmades no hi van, els guies no t'hi volen acompanyar perquè s'avorreixen, perquè no poden anar a visitar famílies nòmades, i és un miracle si pots aguantar-hi 3 o 4 dies, perquè ningú vol estar-hi. Però en canvi és meravellós des del punt de vista arqueològic, aquí teniu aquest desert extensíssim, amb pedra fina, i de tant en tant hi ha aquestes lloses que tenen gravats. Aquesta mateixa. Yes. Les teltesina són animals fets en poques línies que donen a entendre quin animal és, però també amb molt de gust per posar-hi coses que no hi haurien de ser, línies estranyes, com per exemple aquest morro que fa aquest animal, o aquesta cua inexistent, no hi ha cap animal que tingui aquesta cua, però ells hi fan això. Des del punt de vista de l'estil aquest anomenat tesina, jo crec que és l'exigiment més important que hi ha, perquè realment és increïble tot el que hi ha. Aquí teniu una colla de gaseles, segurament gaseles mor, aquí teniu una volada d'estruços. En aquesta llosa s'hi veuen tot una sèrie d'animals aquí apilonats, aquí un altre, bé magnífic. I això és tal com ho trobem, vas passejant i trobes aquestes lloses que assenyalem, que fotografiem, se l'assenyalem amb el GPS, netegem perquè es pugui completar la fotografia amb el que hi ha, i, bueno, i esperar que hi hagi sort i que la llum sigui l'adequada per poder fer la foto. En aquest cas, per exemple, no era gaire, perquè el sol doncs, havia estat molt en l'aire, però això mai saps. Això requeriria, si fossin aquí, es podria fer uns estudis molt més acurats, si podria anar de nit, amb llum artificial, allà, des d'un any hi vam anar a treballar el mes d'agost, i que quan posaves un plàstic aquí per fer un cal que es fonia, hem après a fer les coses amb una certa negligència, si voleu. Veieu aquests animals fantàstics, que no saps què són, a vegades no, a vegades sí. Aquí girafes, precioses. Aquí també unes girafes, pot ser, però amb aquestes línies estranyes que no hi haurien de ser. Bueno, és el que hi ha aquí. Aquí teniu una llosa, amb una sèrie de... També és normal veure aquestes línies, que no saps què són. Aquí teniu un rinoceront amb una banya exageradíssima, un altre rinoceront petit, un altre rinoceront aquí, i aquí... Un famós motiu és que els especialistes no es posen d'acord en què és. Hi ha gent que creu que això són sandàlies. Perquè en l'evolució d'aquest motiu, en els moments finals, són realment sandàlies. En una de les lloses del museu, que hi ha aquí a l'entrada de la sala de prehistòria, hi ha realment unes sandàlies. Hi ha les dues sandàlies, però és que aquí no hi ha les dues sandàlies, ni sol veu una o més de dues. Hi ha gent que pensa que són trampes, trampes per capturar animals. En fi, hi ha de tot. Jo sóc de la ferma opinió que són animals vistos des de dalt. I ara, si voleu, ho intento demostrar. Aquest és un detall d'aquests rinocerons que he dit. I veieu que això... Veieu com això és un animal vist de dalt? Jo veig les banyes, la carcanada i el cos de l'animal. Aquí veig les banyes exagerades, que semblen una llosta, això, una gamba, i aquí l'animal. Bueno, en alguns casos més clars i d'altres no tant. Aquí teniu un animal vist de dalt amb les banyes,
aquí la carcanada i les banyes, les banyes i la carcanada, les banyes i la carcanada de l'animal, l'espinada. Hi ha altres casos que a mi em sembla que són clars. Això és curiós, que això es troba tot el Sàhara, fins i tot en molts llocs molt i molt llunyans, del Txad i el Níger, pots trobar-te aquest motiu, és curiós això. Veieu aquí? Aquest és un animal bisedal. Aquest ja no el sembla, aquest ja sembla una albergínia. I aquest també. Però bueno, aquí també un altre animal bisedal. Aquí veig les banyes, una mica l'espinada en el coll i el cos. Aquí també veig unes banyes i l'animal bisedal. Aquí també les banyes i l'animal bisedal. En aquí aquest motiu, això si ho trobéssim a... En els Alps dirien que és un corniforme, el símbol d'un bou, només les banyes, sense prou feines cos. En canvi aquí, això ja comença a semblar una espardenya, una sola d'espardenya. Veieu? I aquesta també. Aquest ja és molt rar. Bé, sobretot Esloguilla té això, aquests motius, una fauna molt arcaica, crec jo, perquè s'hi troba búbalos antics també, i per tant penso que això podria ser molt antic, no goso dir quan, perquè és clar, si jo dic que això pot ser una cosa quasi bé paleolítica, no s'ho creurà ningú, perquè el paradigma és que tot aquest art ha de ser neolític, però així i tot la concepció, la distribució dels animals és més paleolítica que neolítica. I ara quan he anat a veure les lloses aquestes que hi ha aquí al museu, n'hi ha una que hi ha un bou que colaria foscor, o així, tot això encara està molt per veure. I és aquest gust també pels animals fantasiosos, això què serà, quin tipus d'antílopes, ja n'hi ha que fan les banyes així, però moltes vegades, aquí teniu una d'aquestes albergínies, que ja dius, això què, si n'hi hagués un altre costat podríem dir que són soles d'espardenya. De sandàlia. Aquí teniu rinocerons, naturalment avui dia rinocerons ja no n'hi ha, però n'hi ha molts de representats. Aquest preciós, amb aquesta cueta de rinocerons, amb les orelles aquí, les banyes, aquest altre, i també amb aquest motiu aquí. La roca, es veu que és una roca d'aquestes que encara té senyalades, aquestes ondulacions, aquests ripples, que això havia estat, que les zones d'un mar li havien donat aquesta ondulació. Un mar de l'era primària. Això són elefants. Aquest està claríssim. La cua. I quan arriba al cap es converteix en una mena de monstru, com aquest. Però aquest jo dic que és un elefant perquè en tinc molts de vistos, potser no us ho creureu, però jo crec que és un elefant. Aquí teniu una girafa que ja han fet el pallatge, aquí amb aquesta eina que hem vist que portaven aquells homes balladors, no sé què, i aquestes línies espúries que no hi haurien de ser-hi. Un altre d'aquests... aquests animals fantàstics, amb aquesta cua que dius, això és imaginació. Aquesta roca és duríssima. Jo creia que era una roca que es devia poder treballar bé per poder fer aquests gravats, que són molt fondos, però quan tu ho proves no hi ha manera, no es deixa. I un geòleg que ens va acompanyar l'última vegada es va confirmar que això és quarsita, això és duríssim. O sigui que això vol una feinada que no sàpigues. Que a sobre... no trobem les eines que podíem bé fer servir per gravar això. No hi ha els quarsos o les pedres allò gastades, no es troben aquí. Igual que en el paleolític, a vegades aprofiten efectes de la roca, com aquest forat, que és el lloc allà on anava un nòdul de llimonita caigut, que els va inspirar per fer aquest animal. Un animal fantàstic, que no sabem què és, o aquestes composicions d'animals i de ratlles, i que dius, que sembla quasi bé una cosa surrealista, això.
un altre animal. Bueno, enteneu que hi ha centenars de roques, milers i milers de gravats al llarg de 40 quilòmetres i probablement això ho anirem seguint fins que arribarem al mur i no podrem anar més enllà, perquè això encara deu continuar més enllà. Hi entra la regió d'Esmara, on ja se n'havien trobat molts, o la regió de l'Ayun, d'on provenen les que hi ha aquí al museu. Un animal, un altre animal amb unes banyes fantàstiques. Aquí també, amb un motiu... Fixeu-vos, com enganxen aquí les banyes, aquest animal amb les banyes retorcides, aquest allargament de les extremitats tan típic de l'estil tasina, aquí un rinoceront que estava prim, també hi ha les potes llargues, perquè és un rinoceront amb una banya totalment increïble, ratllat, o unes girafes amb un coll molt més llarg del que el tenen en realitat. Fixeu-vos aquesta. Ja han fet el pallatge i després ja han posat un coll, que es perd. En alguns llocs, no és l'Oguilla, altres llocs, que això és un tipus de gravat molt abundant. Et trobes, quan s'hi han fet gravats més moderns, veus la diferència de les pàtines, que en l'època que es devien fer, doncs devien contrastar molt sobre el fons de la roca, perquè també devien tenir un color més clar. També a l'Oguilla hi ha alguna figura humana, molt poques. Aquesta és un cas aquí que n'hi vam trobar dues, aquí una mena que aixeca els braços i aquí un caçador amb el seu arc i acompanyat d'un gos llebrer. O darrere aquest rinoceront, un home. Això és freqüent fins i tot en la pintura, aquesta relació d'uns homes a darrere un rinoceront. Potser expliquen alguna cosa, un mite. O aquí, aquest personatge, tal com apareix, tal com el van trobar, un antropomorfa de caps per avall, al costat d'un rinoceront. Veieu aquí? El cap que s'ha perdut. Són molt rares, aquestes figures humanes. Bé, per datar les imatges de l'Oguilla, que no les poden datar, ens hem de refiar que no hi ha camells, no hi ha caràcters libro-berbers, no hi ha cavalls ni genets, hi ha arquers, hi ha fauna d'aquesta etíop, i que les composicions són pleistocèniques. Però esclar, de quina època és fa de molt mal dir. Probablement deuen ser dels 5.000 o dels 6.000 abans d'ara, o potser una mica més antigues, més o menys de l'època, perquè sí que reconeix que l'estil tasina pot ser tan antic com poden ser aquell estil que anomenaven bubalí, perquè de fet aquí s'hi representen també búfals. Però hem fet alguna excavació, a veure si trobàvem les eines en què s'han fet aquests dibuixos, però sempre el resultat ha estat negatiu. Aquí al peu d'una roca, en Gabriel Alcalde i altra gent van fer una excavació, però res de res. Aquest art, i acabo, ha sofert moltes agressions, en aquest cas fins i tot de la mateixa Minurso, que són els encarregats de mantenir la pau de l'ONU, que com que s'avorreixen tant, s'entretenen a marcar les roques per facilitar-ne la visita, o fan aquests desastres, això, o sobretot a l'Ejuat es van entretenir a pintar tota la paret. Tot això va ser denunciat en el seu moment perquè a sobre signaven, amb el nom, només havies d'anar a internet i ja sabies qui ho havia fet, perquè et sortia que era un major de l'exèrcit rus o que era un capità de l'exèrcit de Kènia. No? I això es va denunciar i la UNESCO va pagar la restauració d'aquesta paret que va fer l'Eudald Guillemet, un expert en restauració d'això, de pintures, va poder... Però bé, no es pensava aquest mateix, que una signatura d'un soldat de la Minurso. Finalment volia acabar, que no hi plou mai, però com una mica potser d'homenatge, que aquests dies ha plogut molt i molt en el Sàhara, i com que ja no és notícia, ja ningú no ho sap, però ha estat una pluja terrible que ha destruït els campaments de refugiats, com ja va passar l'any 1906,
en aquest país quan plou és un desastre, això és l'Uguilla, quan plou, esclar, aquí no hi entra ningú, això és el Lauix. Fixeu-vos quan plou com es posen els rius. Tot s'omple de vegetació, tot això és molt bonic. Jo sí. Això, preciós. Però també això. Cotxes enfangats, no pots viatjar, les cases totes a terra, perquè estan fetes de fang, no hi ha ni palla, ni fonaments, ni res. Totes les famílies ho perden tot, han de tornar a començar, tot ple d'aigua, el transport doncs, ja no existeix. I així, un país que no drena bé, perquè plou poc, doncs l'aigua queda sempre embassada. Bueno, això és la situació actual. Nosaltres hem trobat diverses vegades també. I finalment, doncs, moltes gràcies aquí. No és tot l'equip, és una part de l'equip, d'un any, ja no sé quin any, i us agraeixo la vostra atenció. I, ja per acabar, si hi ha alguna pregunta o vols saber alguna cosa, doncs ara és el moment. Dues cosetes. Allò que ha dit un dels desastres, que es veia un rinoceron escapassat de pressa, això últim que havien fet allà, igual que han marcat un número 3 o el que sigui, què era exactament? Que és que l'havien emblanquinat? O... Sí, l'havien posat com una capa de pintura per sobre. No? D'acord. Bueno, suposo que perquè es veiés millor, no? Yeah. Perquè això va afectar en els gravats que estan a la vora una pista. Una pista que es diu, no em té, que hi ha un terme que ho senyala, i ja saps que allà travesses aquesta línia de gravats i allà és molt fàcil veure'ls. Aquests gravats estan molt amenaçats, perquè tots aquests jaciments que varen descobrir els espanyols als anys 40 ja no queda absolutament res, perquè els mateixos soldats els emportaven per decorar les parets dels quarters d'armes. N'hi ha molts al Museu de Tetuán, com ara aquí al Museu de Barcelona també en varen venir, i ja no queda res de tot això. Per això a mi em fa por que aquests pot passar igual. En el Marroc també diu que passa una cosa semblant, perquè Marrakeix és un centre de venda de fòssils, perquè aquesta zona a sobre és molt rica en fòssils, no? I moltes vegades la gent que es guanya la vida amb això no, ni diferencia entre els fòssils i els gravats. I potser que aquests gravats doncs, també entrin al mercat. I allò de les sandàlies, no sé si se m'ha acudit, dintre de la meva ignorància. Podia ser l'ombra? La? L'ombra dels animals. Ah, l'ombra dels animals. No ho sé. No sé, és que ho estava veient i pensat, com que són tan estilitzats i semblen sí. molt diferents. De... Ah, n'hi ha que jo penso que es veu clar que és un animal des de dalt, l'altre sí, és de molt mal dir, no? Semblaven com la... Se m'ha vingut al cap, vull dir. Recordo que n'hi ha un cas que hi ha un animal vist de darrere, que només es veu la cua, que baixa avall, si tenien prou imaginació per dibuixar-los vistos de darrere, també els podien dibuixar vistos de dalt. Sí. De l'ombra no se m'havia acudit. No, se m'ha acudit, però vull dir, ja l'he dit dintre la meva ignorància. Gràcies. Vostè. Bona nit. Jo tinc uns llibres sobre l'egiptologia escrits pel professor Cervelló. Sobre les? El professor Cervelló, sí. I parlava sobre els jeroglífics egipcis, sí. I ell ja dava els principis. També havien el principi de l'escriptura molt simple, estava pels mateixos puestos que vostè ha estat indicat. S'ha pogut identificar alguna cosa que poguéssim identificar com a escriptura o molt rudimentària, molt... Bueno, aquí el que hi ha en època tardana són lletres d'aquestes de Tifinagh, que diuen que és un alfabet que deriva del fenici i que era utilitzat en el nord d'Àfrica i que els berbers feien servir fins fa poc i que alguns encara saben llegir. Però això és una cosa ben coneguda que arriba fins a Canàries, n'hi ha també fins a Canàries, i que hi ha llocs que és molt abundant, però bueno, pràcticament sempre diuen molt poca cosa. Ara d'això del professor Cervelló, jo això no en sé res, de qui s'hagués pogut originar alguna cosa. No?
la influència egípcia en l'art del nord d'Àfrica sí que es nota en els deserts de més cap oriental, en el desert, sobretot el desert occidental d'Egipte, on hi ha coses interessants, no? Que els egipcis sí que anaven cap allà, i avui dia hi ha algun intent d'interpretar certes pintures a través de mites egipcis. Però, esclar, això en allà, aquí... Sí, bueno, sí, pot haver-hi moltes coincidències. Esclar, no sé fins a quin punt hi havia influència o no, fa de mal dir. No, jo una mica en la cronologia d'aquestes pintures, perquè el que dius tu, molta composició, moltes de les composicions i moltes de les temàtiques recorden el paleolític, no? Vull dir que... I després un tema concret, els piquetejats, perquè em recordava molt de Siega Verde, per exemple. Encara m'inclinaria més cap a això també, no? Vull dir que una coincidència de tècnica, una coincidència de temàtica també és curiosa, no? I després una altra cosa, en l'indústria tariana i tot això no he pogut associar mai, crec que ja recolaria molt en paleolític mitjà, no? I ara així rupestre o sobre pedra de paleolític mitjà no n'hi ha, però no es pot establir cap associació, no he trobat elements, no? No, perquè les vegades que hem fet excavacions no ha sortit res, Això que deies dels gravats piquetejats, a Esloguilla hi ha algun cas. A vegades la roca té sobre una pàtina negra, que és encara més rabiosament dura, i han fet un piquetejat, però conec dos o tres casos. Sempre és gravat d'aquest tipus. Hem provat de fer una excavació a la Joat, no aquí a la Cova Gran, sinó al costat. Es va fer una excavació, que encara estem estudiant, aquesta que la tenim endarrerida, ben bé sota uns gravats. Esclar, però allà tenim datacions també, però esclar, és la datació dels nivells que vàrem excavar. No podem fer els extensius, els gravats. Per cert, que en aquestes excavacions va sortir molts de peixos. En aquella època hi havia allà un llac i que el peix devia ser una alimentació normal. No ho sé, la datació d'aquests gravats i d'això és un tema molt difícil. Ara, avui dia, ja és molt que a Núbia reconeix ja que hi ha gravats de bous i que és paleolític d'una edat de 17.000 anys. És el primer cas que jo conec que sembla que es fa l'opinió, perquè són... I per cert que s'assemblen molt en aquest que hi ha exposat aquí, o que hi ha exposat aquí. Sí, d'aquelles planxes que hi ha aquí. Una altra cosa, perquè m'ho imagini bé, això eren grans extensions, diguem, de llosa de pedra que després gravaven... A nivell de terra o...? Això són terrenys també del Devonià, no? D'origen marí, que li donen aquest color negre que és tan típic de la regió d'Esmara i d'aquí. Són lloses, però totes les lloses són petites com res, són trossets, tot, quilòmetres i quilòmetres encatifat de trossets, però en un petit pendent cap al Lauix hi ha una banda, que geològicament es deu explicar perquè va ser un altre tipus de sedimentació, que les lloses són més grans. I és únicament en aquest lloc on trobem gravats. I només en una franja que poder fa uns 100 metres, però que s'allarga 40 quilòmetres. Allà és el punt on hi havia aquestes lloses que els permetia fer aquests gravats. I tot la resta no hi ha res. Els antropomorfs, aquells d'aquella roca aïllada que hi havia a la cova, has dit que eren a tamany natural? Sí, sí, sí. I això tampoc podeu saber la cronologia d'això, no? No. És curiós tot el tema d'antropomorfs i tot això, no? Sí, això també fa recentment, i això ja ho havia treballat en Rodrigo Balbín, que és un professor, un historià que ara s'ha jubilat, i va publicar recentment un llibre i tampoc no pot saber, no es pot saber això, de moment, fins que no hi hagi manera de datar les pàtines, i després encara ja veurem. Això és un tema complicat. Si no hi ha més preguntes, ho deixem i ja ho deixem aquí, no? Fem-ho. Merci. Gràcies.